It's an easy trail, they said. Hola, hola! Avui agafem el tren nocturn i un ferri per anar a Koh Phangan. Situat al golf de Tailàndia, és la veïna de Koh Samui i Koh Tao. Koh Phangan és popular no només per les full moon parties, sinó també per ser una illa tranquil·la. I temps enrere potser no ho era tant, perquè em trobo amb un gran vaixell de la Segona Guerra Mundial, que avui és un petit museu. Però en pocs minuts la benvinguda a l'illa es converteix en una gran tempesta, però no impedeix que segueixin pescant davant l'illa de Koh Tao. Passada la tempesta, la gent surt a poc per muntar les paradetes i aprofito per tastar alguns plats locals abans d'anar al food market de Thong Sala. Amb un canvi radical de temps, l'endemà comencem el dia amb energia. Un dels plaers de Koh Phangan és recórrer l'illa amb moto i ens en farem un fart. Anem a pujar al Khao Ra, una excursió al centre de l'illa. L'humitat es nota al pujar i a mig camí ens trobem un munt de gossos que ens reben efusivament. Després d'una bona pujada, finalment arribem al punt més alt de l'illa, a 627 metres, al capdamunt del Khao Ra. I la baixada se'ns allarga infinitament, ja que perdem el camí i acabem donant més voltes que un rellotge. It's an easy trail, they said. Però al final arribem a lloc, i el premi és una bona recuperació sucant els peus a l'aigua. Aquesta illa té racons espectaculars, ideals per uns dies de desconnexió, gaudir de la platja, però també fer esport o simplement llegir un llibre amb el mar de fons. Som-hi! Som-hi! I tot i que el dia es tapa, aprofito per fer una mica de snorkel i saludar els peixos lloro. Koh Phangan té bastantes excursions i és bastant gran de recórrer, però amb moto és fàcil. A més, trobaràs les típiques ampolles de gasolina per comprar. Com deia, aquesta és una illa tranquil·la si la comparem amb altres punts de Tailàndia, sobretot la part nord, una zona menys accessible i també amb menys gent. Però si aquesta illa és famosa per alguna cosa, és per les full moon parties, les festes de lluna plena. Aquestes festes de colors fluorescents s'han fet molt populars i es fan a la platja de Ha Trin. Però nosaltres anem a veure la platja i la península del sud des d'un mirador. L'últim dia comença amb la calma dels matins a Koh Phangan i anem a una de les platges del sud per fer un últim bany. Però no ens entretenim molt, que a mig matí agafem el ferri per acomiadar-nos de Koh Phangan. Lamentablement, amb el que sembla el ferri més contaminant de tota Tailàndia. Cap on ca Koh Phangan.